tant, però l'admiro molt. Ell és el gran actor. Ivan Labanda. Bon dia, Ivan. Hola, molt bon dia. Bon dia, Ivan. Què tal? Feia molt que no us vèieu. Ai, home, ja feia un ratet, sí. No, feia molt de temps. Però feia bastant, sí, sí, sí. M'han dit que et posi l'aigua aquí. Ai, perfecte, gràcies. Després de treballar tants anys junts a la Colònia. Sí, sí, sí. Molts anys. Tants com 7 anys. 7 anys. Per ser-hi tu, eh? Es diu aviat. 6, 7, 8, no ho sé, però déu-n'hi-do, hem marxat de vacances junts, o no, una gran amistat. Ivan, enhorabona, estàs a Madrid, representant Chicago. No l'he pogut veure, però m'han dit que estaran molt bé. Ja vindràs, ja vindràs. Ja vindràs, perquè s'ha de veure. És una malalta de Chicago. Sí, m'agrada molt, és un musical que m'agrada molt. Què té Chicago que ens atregui tant? Doncs Chicago, mira, jo crec que és un dels musicals que va canviar la forma de fer a Broadway. És a dir, és un musical que va marcar un abans i un després. El Chicago que estem fent a Madrid, que és la franquícia que es pot veure arreu del món i ara també està a Broadway fent-se, que és el musical que més temps ha estat en cartellera, més de 30 anys. Més de 30 anys? Més de 30 anys. O sigui, primer es va fer una versió que va dirigir el Bob Fosse, aquella versió no va anar gaire bé, i anys després l'Anne Rankin la va reconvertir en un format concert que estava destinat per fer-se 4 dies, i va anar tan bé que la van refer amb aquell mateix format, el van teatralitzar, i és la versió que es fa arreu del món. Ara entenc que sigui això un format concert, perquè en realitat no hi ha grans escenografies. No, no, no. Hi ha l'orquestra al mig de l'escenari. Exacte. El fosso està a l'escenari, no? Sí, és com si agafessis el musical i el reduïssis a la mínima expressió. I és preciós, perquè al final, quan una peça està ben escrita i té una molt bona música, realment te n'adones que no cal res més que uns bons intèrprets defensant l'obra en qüestió, no? I dius, tens allà una orquestra que sona de puta mare, amb música en directe, 14 músics i 26 actors i ballarins allà defensant una obra que és una meravella. Escolta, per qui no l'hagi vist, que tu no l'has vist, oi? No, el musical no, la pel·lícula sí. Doncs deixem que posem el teaser, que es diu un resum d'escena. Abans en deien tràiler. I jo en dic un resum de trossos. Vinga, el veiem. Vamos, ven, se enciende la ciudad al son del jazz. Dale gas, te llevaré a un lugar. Hay ginebra y ron y el piano es un balcán. Es un ruidoso bar y bronca sin parar. Doncs aquí veiem... És que no... Ara ja em quedaré. Ja el volíem tot, no? Home, és que és hipnòtic, aquesta obra. És hipnòtic, és sexy, és ple de contingut, perquè són dues assassines. Bé, vas veure la pel·lícula, dius? Sí, sí, sí. Dues assassines, que per la manipulació que es fa dels mitjans de comunicació acaben sent unes heroïnes. I aquesta manipulació la fa l'advocat. Exacte. El teu personatge. Que m'encanta. És un carmel. Sí, sí, a mi quan em van dir de fer Chicago, vas dir, per allà que me voy, el Billy Flynn és estupendo. Clar, és un personatge amb un carisma brutal, que està per sobre del bé i del mal, que només treballa pels seus interessos, no? I realment és el que deies, què fa de Chicago també un musical que no passi de moda? Pels temes que toca, que malauradament mai passaran de moda, que és la manipulació dels mitjans, les fake news... És una obra molt feminista, i és el que dèiem, no? Hi ha molta gent que té un concepte molt estètic de la funció, perquè és molt sexy, no? Pel vestuari, no? Per les coreografies, però el contingut és tan bèstia que surts del teatre reflexionant, i al final això és el que li dóna molt valor. Abans, quan ha entrat l'Ivan, que ens hem saludat fora d'antena, jo he fet molt el friqui. Ja saps què? Quan parlo de musicals és que... I li cantava Ras el Dazzle. Ah, sí? Perquè és un tema que jo em poso, Ivan. És que... Quan em vull donar ànims, em poso el Ras el Dazzle, que és el tema que canta. Ah, sí? Clar, que traduït és... És Deslumbrándolos. Deslumbrándolos. Sí. Ras el Dazzle. Clar, és fort perquè, mira, amb Chicago em passa una cosa que no passa sempre, que sempre miro l'obertura i l'old jazz, que és un tema raco, entre cametes, i m'agafen ganes de posar-me a plorar de la bellesa i la perfecció tant dels intèrprets com de l'obra. És espectacular. És espectacular. I te n'adones també de com ha pujat el nivell en tots aquests anys. Això et volia dir, perquè, a veure si estàs d'acord amb mi, jo crec que fa 10 anys, per exemple, podries anar a veure un bon musical i pensaves, almenys a mi em passava això, pensaves, hòstia, canten molt bé, i ballen molt bé, interpreten... Xepi.
Sí. Jo crec que això ha canviat. Això ha canviat. Jo crec perquè que la hi ha una nova generació de gent que puja darrere teu, diguem, per edat, que ara han après a interpretar, o els hi han ensenyat a interpretar. I a l'inrevés també passava, Queco. Interpretaven molt bé... I resulta que la veu i tal... No ballava, tal, no? És que abans passava bastant això. Qui ballava no cantava, qui cantava no interpretava, qui no sé què, tal. I això ha canviat, no? Això ha canviat. Hi ha molta proliferació d'escoles de teatre musical, la gent ha après molt, la influència de les xarxes socials i d'internet i YouTube i tal. Vull dir, són generacions que creixen amb un coneixement de causa que realment ara ho veus a l'escenari, en el cas de Chicago, hi ha un nivellón. Clar, tu pensa que ha vingut l'equip de Broadway a muntar-ho, que és gent que no s'està per hòsties, o sigui, gent que porta fent aquesta funció 30 anys, i han marxat del muntatge de Madrid dient que és una de les millors produccions que han deixat muntades arreu del món. Amb la qual cosa ens posem una medalleta. Perquè... Hi hauríem d'anar. Ivan, explica'm com va això d'aquests de Broadway. A mi m'ha fet molta gràcia sempre que expliquen. Venen els de Broadway i ho munten. I els de Broadway, em sembla que diuen... Tu poses aquest peu aquí i no el pots posar mig metre allà. O sigui, és una franquícia i ho has de fer exactament com ells ho van dissenyar. Sí, però la gràcia d'això... Perquè jo, o sigui, hi ha una cosa que no puc suportar, les franquícies, que és sentir-te un repetidor. Això ho va fer així el tio de Broadway i, per tant, ho has de fer igual, no? Això ha passat, en moltes... Això passa molt, però en aquest cas... Precisament no. Sí que has de respectar, evidentment, les llums, no? Perquè el disseny de llums és, bueno, té premis Tony, és una obra que té 60 premis. Però, com l'obra tot radica sobre l'intèrpret, perquè no hi ha aparell escènic, ni hi ha canvis de vestuari, per tant, tu t'ho has de fer tu. I has de ser l'animal que siguis i defensar aquell paper. I això és meravellós. Perquè et miren molt als ulls i respecten molt l'artista que tens al davant. I aleshores es tracta de muntar l'obra amb la gent que tens allà. I per això Chicago sempre és diferent. I l'artista que tens davant, imagina't el que tenen davant, tenen el Lavanda. Bueno, pots comptar. Ivan, és que els últims anys, de veritat, és que tot el que fas és meravellós. Moltes gràcies. La Jaula, el Cantando bajo la lluvia. Sí. I vam dedicar tantes hores. I fa anys al cabaret. Vam dedicar-li tantes hores. I al final, mira... Mira que... Els fills volen. Ves que no tornin, vull dir... Sí. Quan va deixar el Polònia us va fer molta pena. Que... Bueno, sempre fa pena. Sí, vam estar molts anys i vam treballar molt intensament junts, moltes vegades. I allà era el Quim Torra, el Rufián, l'Iceta... Luis Enrique, el recordo. L'Iceta era boníssim. M'ho vaig passar tan bé. El seu Iceta era boníssim, ballant. M'ho vaig passar superbé. Sí, va ser una etapa... Hòstia, molt passar molt bé. Però la d'ara és també meravellosa, Ivan. Ara jo estic explorant altres coses, estic... Bueno, una mica a mi l'animal em demanava sortir de la zona de confort i a mi el Polònia m'ha portat coses boníssimes, és una gran família excepcional que recordo amb molt carinyo, però el cos em, quan et demana... Quan la selva llama, és allò... Mira, la selva, allà tenim l'animal, la selva, fent el cantando. Escolta, i el Chicago aquest es veu aquí a Barcelona, es veurà? Saps? De moment estem a Madrid, al Teatre Apolo. Va molt bé, la crítica és estupenda, la gent surt encantada. I de moment estem allà. Vull dir, com les coses... Jo després de la pandèmia ja no m'aventuro a dir com anirien les coses, perquè a vegades... Ivan, i el doblatge? Et dona temps o ara no tens ni temps? Mira, abans en parlàvem, justament. Abans que contestis, és que he trobat a la teva web un muntatge de les veus de l'Ivan, que és una delícia. Escolteu una mica... ¿Qué es lo que me encanta de ser Spider-Man? Me gusta. Fabriquemos algo para destruir esos malditos fantasmas. Tienes que ser valiente. Luego te llamo. Te quiero. Adiós. ¿Qué me está pasando? ¿Qué tienes en mente? ¿Qué dices eso? Es demasiado... simple. Creía que tu trabajo se acabó después de partirme el puto brazo. Yo solo acepté este trabajo porque no había que hacer nada. ¿Malena la ballena? ¿Lisa la rolliza? ¿La vaca paca? ¿Son las gentes que buscaba? No, señor. Nunca llevo encima la partida de nacimiento. ¿Para qué? Me llamo... Hey, Duchen, te lo prometo. Los Lovers, los Romans o como coño os llaméis esta semana. Perdone que no la haya reconocido antes. Por cierto, soy Tintín. Y tú ahora eres un viejo irresponsable. Gracias, sé feliz. Volia arribar a aquest moment perquè el veiem fent de Tintín i fent de Thor. Clar. Brutal, eh? Tintín i Thor. Sí, home, és una gran sort. No sé, a més em toca papers que... Tor, és una gran tor. Sí, aquest any he tingut la sort de doblar Barbie, de doblar Oppenheim, vull dir, coses que són com... que veu molta gent. La Barbie, el Ryan Gosling. El Ryan Gosling. Ets el Ken de Barbie. Sí, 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 es fa... està tan bé a la pel·li que fa molta gràcia. Que jo crec que a la pel·lícula es podria dir Ken, eh? Més que Barbie. Bueno, és que ha tingut molta tirada, és que ho fan molt bé. El tema de la pel·li, ara ens estem anant, eh? És el Ken, eh?
No és la Barbie. El tema de la peli és... Per mi és el Ken. El Ken en relació a la Barbie. Bueno. El Ken en relació a la Barbie. Sí, sí, clar. Sí, sí. És meravellós. Bueno, el paper del Ryan Gosling és meravellós a Barbie. El no saber-se ubicar. Clar. I en el fons l'home que no se sap ubicar, no? L'han educat d'una manera... Què m'has de dir? Què m'has d'explicar? T'ha costat ubicar-te. Sí, jo crec que el guió està molt ben escrit i llencen un missatge d'una forma molt entenedora per tots els públics. Jo crec que ho han fet superbé. Però parlem de Chicago. Sí. L'última pregunta, Ivan. Hi ha dies que fas doble funció. Sí, evidentment. I fas tu les dues. I tant, i encantat, en faria tres. Diu... No, Ivan, no menteixis. No. En faries tres? I tant. I no costa molt. Sí, sí, sí. És la puta muerte. Costa, però és tan guai de fer. És que ens ho passem tan bé, i a tan bon... Ara fa molta ràbia, això, potser, no? Però és que ens ho passem, hi ha molt bon rotllo a la companyia. Jo crec que costa arrencar la segona. Costa arrencar la primera. La primera sempre és allò, a la tarda... Ostres, com m'has tingut dues funcions el dia anterior, doncs et lleves més tard, tal i qual, i la primera sempre és allò. La segona... Quanta estona teniu entre primera i segona? Una hora. Ah, bueno, una hora. Una horeta, sopem una miqueta i tornem a començar. No dona temps de refredar. Hi ha funcions de dimarts a diumenge? De dimarts a diumenge. Però avui és dimarts. Avui és dimarts, però avui surt el meu alternant. Sí, sí, jo faig normalment les funcions de dijous a diumenge. És quan estic jo. Doncs de dijous a diumenge és quan hem d'anar-hi. Ah, exacte, aquí. I hem d'anar de dijous a diumenge. Al Teatre Apolo de Madrid. Ivan, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Per venir al nostre programa, perquè t'admirem, ja ho saps, t'estimem molt, ens has fet molt feliç. A mi m'has fet molt feliç. Ai, igualment. Damunt l'escenari. I m'agradaria moltíssim no veure aquest Chicago. L'altre dia et vaig sentir dir que t'agradaria portar Hamilton. Home... Clar, home, sí, parlem de portar... Hamilton o no, ara un bol? No, saps qui m'agradaria fer? El King George? No. El King George, sí, clar. Que té aquella perleta al mig de la funció, clar, que és una meravella. T'entenc. I total, té una cançoneta i adéu. Sí, i adéu. Això és el maco. Exacte, és allò, surts, pom, allò, sí, fas sí, allò i te'n vas. Perfecte. Sí, sí, bueno, té una cançoneta, en té diverses, el que passa que canta la mateixa tota l'obra. Exacte, sí, sí, va fent reprises, però és un paper d'aquells que és un carmel. Sí, sí, m'encantaria. Molt bé, Ivan, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Per haver vingut, Quecu. Bon Nadal. Bon Nadal a tothom. Vale. Perquè em sembla que avui és l'últim dia, no? Avui és l'últim dia abans de Nadal. Avui és l'última setmana. I des d'aquí enviem una abraçada al Manu Simarro, sí, que avui no ens ha pogut acompanyar, i que des d'aquí l'estimem molt. Manu, sí, una abraçada, i a tots vostès. Gràcies per la companyia. Demà, a les 8 en punt, tornem a obrir aquest Cafè d'Idees. Fins demà. Bon dia.